Què? T'ajudo a pujar? Vaig, vaig. Hola. Doncs el lloc està de collons, però teníem poc temps. Era de la meva col·lega Paula, el que passa que els seus pares tornaven una hora. Espera't, espera't. Posa't el condó, no? En sèrio, ara? Quan, si no? No anem sobrats de temps. Portes un, no? Sí. Cada setmana poso una a la cartera, fijo. Bueno, en realitat era el mateix de sempre. No havia caducat a miracle. Va, tio, què esperes? Posa tal. Estava nerviós. Em vaig bloquejar, no sabia com fer-ho. No ho rigueu. Amb la Patri ho fèiem sense. Prenia la pastilla. Max, què et passa? No sé, estàvem de puta mare i de sobte semblava que havia fet un reset. Intentava recordar el que havia vist a les pel·lis porno. Però sempre és el mateix. O no en duen o apareix per la màgia. Bueno, una vegada vaig veure un vídeo que la tia li posava en la boca. Però no li podia demanar això a l'Aina. Necessitava guanyar temps. I va el tio i a que no endivines el que va fer. Estàs bé? Sí, sí, no, no passa res, eh? Tinc que anar un moment al lavabo, vale? No tardo. Joder, va! L'habitació i la casa de puta mare. Però jo no sé de què estaven fetes les parets, que el 3G no arribava ni a tiros. Va, merda! Estàs bé, Max? Sí, perdona. És que m'han entrat ganes de cagar. L'excusa no era la més sexy, però era més creïble. Sí, sí, el que sentiu. Però això no va ser el pitjor. N'hi ha més. Que què? Que si em pots passar la contra del wifi. Què vols veure, l'Auronplay o què? No, tia, que aquesta setmana no trec vídeo. Que era broma. Gilipolles. Surrealista, però molt. Ja em veus, enviant un WhatsApp a la Paula demanant-li la puta contra. X, D minúscula, 2, F, M minúscula, 34... No podien tenir una contrasenya normal. 1, 2, 3, 4, 5, com tothom, no. F, F majúscula i 42. 42? Sí, 4 i 2. Merda. Aina. A repetir. Em diu que li torni a repetir. Mira, guapo, jo no penso repetir res. No sé si ni repetir amb tu, a mi ja se m'ha baixat tot. Així que si em vols trobar aquí quan surtis, més et val que sigui ara mateix. Moments desesperats, mesures desesperades. En sèrio? Em va costar molta estona convèncer-la per seguir. Portava una rellada de collons. Mira que li havia repetit. Tenim una hora. I resulta que s'ha passat més temps menjant-me l'olla i disculpant-se que una altra cosa. Tens el condó? Sí, aquí. Saps que em posaria moltíssim? No, què? Que me'l posessis tu. Ha colat com un campeón. A vegades em sorprèn que a mi mateix. No li vaig voler tallar el rotllo, però...
però estava clar que no tenia ni puta idea de com posar-se'l. Si el va desenrotllar a l'inrevés, és que si m'ho hagués dit abans el molt idiota... Sex education should be made as simple as A, B, m'agrades. Ostres, a mi també! Crec que vull estar amb tu. I ara què fem? Uf, no sé. Jo visc amb els meus pares. Jo també. Però podem anar a casa d'una amiga que els seus pares estan fora. La primera vegada que quedem amb algú acostuma a ser una barreja de moltes sensacions. Emoció i entusiasme per una banda, però també por, nervis i moltes incògnites. I llavors... Oh, pànic! Què fem? Per on comencem a investigar? I si no ho hem fet mai, què? Cal investigar, en realitat? O només hem d'escoltar les senyals del nostre cos? Això s'aprèn amb la pràctica? Què espera l'altre de nosaltres? I nosaltres a l'altre? I si l'altre ho ha fet i jo no? Tinc menjant el tarro! Que l'hem passat el temps! Quan arribarà el moment? Ok, calmem-nos! Per fi ha arribat el moment! Ya estamos en ello! Per anar sortint de dubtes i saber què és el que li agrada a l'altre i el que no, o què és el que s'està esperant del moment, el millor és parlar. Si parleu abans, millor que millor. I si no, doncs mira, quan ja estigueu al lío. Sé que costa perquè pot fer molta vergonya, però també fa vergonya despullar-se i tocar-se, i bé que ho fareu. El que està clar és que no hem de fer res que no vulguem fer. Potser ens sap greu dir-li a l'altra persona el que no ens agrada, però està bé posar els nostres límits i dir això sí, així no, així em mola, així no em mola. I també respectar els límits que puguin posar les altres persones. Perquè no mola això d'insistir si l'altre no et segueix a les pràctiques que tu vols fer. Però tornem a la història on l'havíem deixat. Pot ser que un cop que arribem a casa dels pares de la nostra amiga i ens quedem a soles, comencem a fer petting. Què? Jo no sé què és això. Sí que començo malament. Tranquis! El petting són petons, carícies, tocaments... Allò que normalment li diuen preliminars. La paraula preliminars l'he esborrat del meu vocabulari. Perquè ens parla d'una cosa que és prèvia. Restant importància a la pràctica en si mateixa i donant tota la importància a la pràctica que vindrà després, que suposadament és la penetració. La perspectiva canvia si en comptes de pensar en el petting com un preliminar, el pensem com una pràctica més. De pràctiques n'hi ha mil, tantes com vulgueu. De fet, en això del sexe no hi ha cap guió o no hi hauria d'haver-hi. Jo us parlaré de les pràctiques per les que pregunteu més. Ja hem parlat diverses vegades de com la masturbació ens ajuda a conèixer-nos. Però la masturbació és una pràctica que també podem fer amb una altra persona i pot ser molt plaent. També es pot fer sexe oral. Cunilingus. Estimulació d'una vulva amb la boca. Fel·lació, o més conegut com mamada. Estimulació d'un penis amb la boca. Anilingus, estimulació d'un anus amb la boca. El sexe oral no només és plaent per qui el rep, sinó també per qui el fa. Com en totes les pràctiques, cal parar atenció al cos de l'altre, el que ens diu en quant a intensitat, pressió, ritme, i així seguim o parem. Ara anem a la penetració vaginal. La penetració vaginal es pot fer amb dits, amb penis, amb joguines... Perquè la penetració vaginal sigui plaent, la vulva ha d'estar mullada. Per estar mullada hi ha d'haver molta excitació. Si no, la penetració vaginal pot fer mal. Evidentment, si fa mal, hem de parar. Stop! No! Mai hem de sentir dolor en cap de les pràctiques que fem. Per altra banda, sobre la penetració vaginal, també m'agradaria desmentir el mite de que la primera vegada fa mal. Això depèn, com deia, de l'excitació i de lo mullada que estigui la vulva. També hi ha un segon mite, que és que quan es trenca l'himen, sentim dolor. L'himen és una membrana que es va desprenent a poc a poc i no tenim per què sentir dolor. Podem sentir estranyesa o molèstia, però dolor no. I ara anem a la penetració anal. Per aquesta pràctica necessitem utilitzar lubrificant o saliva, perquè l'anus no lubrifica. També hem de tenir en compte estimular l'esfínter anal amb carícies o pressionant-lo suaument per tal que es dilati. La zona de l'anus i el perineu, crec que ja ho he dit alguna altra vegada,
Són zones molt sensibles, tant en noies com en nois. Ah, important! Igual que amb la penetració vaginal, si voleu evitar infeccions de transmissió sexual, utilitzeu el preservatiu. I un altre consell, si feu sexe anal i després vaginal, millor canviar de condó. Ah, i una altra cosa. Quan parlem de pràctiques sexuals, concretament de la penetració, recordem que no hi ha pràctiques hetero o homo. La penetració vaginal és possible si hi ha vagina i la penetració anal si hi ha anus. I ara sí, ja està. El que farem ara són uns casos, preguntes que ens les feu molt als joves. I el que farem ara és intentar respondre-les, però les respondreu vosaltres. El sexe és provar coses noves. Penetració, sexe oral. Conèixer també el teu cos i el de les altres persones. Si tenim algun dubte, internet o alguna persona a qui li tinguem confiança. Sí, és com que amb la meva família dona més corte, no? Més fàcil amb els amics. Es tractaria que llegiu la pregunta que fa aquest col·lega i que entre el grup penseu en quina resposta li donaríeu. Un amic vostre us explica que amb la seva parella volen provar això de la penetració anal. I una persona pregunta com es pot masturbar una noia. I tu què penses? Esto es la punta del clítoris, ¿vale? Refraga de... Así. Circulitos, va apretando así, ¿sabes? Y esto a la mujer le excita. Jo estava al grup amb la Laura i amb més noies que tenien més informació d'aquest tema masturbació femenina que jo. No em toco, no em foto els dits pel cony perquè no tinc. Un amic ens explica que ja ho ha fet. Diu que la primera vegada va anar molt bé i que a ella no li va fer mal, però que ara està preocupat, explica que ho han fet més vegades i que ara ella s'hi diu que li fa mal. No sap què han de fer. Què han de fer? Què heu dit per aquí? A veure, jo crec que és perquè la noia deu estar massa nerviosa. Uh-huh. Llavors no deu tenir prou lubricant. Si la tia seguia igual sense lubricant i res, doncs comprar lubricants. Sí. Tindria a veure que ell no ha fet masses preliminars i aleshores la noia no estava tan excitada i no tenia tant flux vaginal. Poden fer oral o a la vagina es pot fer dits o tocar el clítoris o a l'home també, no sé, una palla o algo. En realitat la paraula preliminar el que implica és el calentament, no? El que ve abans de la penetració en general, però el sexe no té per què ser així. Pot haver-hi només sexe oral o només sexe anal o el que sigui. Si no és pornografia, no he vist cap pel·lícula en què no hi hagi la penetració a l'hora del sexe. És com que donen l'expectativa del sexe que és com, uau, el sexe, saps? I en realitat, doncs, no sé, de punt de vista d'amigues meves, meva i tal, la penetració no ho és tot. Es pot tenir relacions sexuals sense penetració o encara passar-t'ho encara millor. No trobo que sigui com el més boom, que sí que està bé i pues, t'ho passes bé, però no sé, amb la penetració, si es corre abans, per exemple, tu et quedes amb les ganes i és com, joder, pues, vaya mierda, saps? Estic parlant de sexe en el grup. Una companya vostra pregunta com es pot saber si una noia ha tingut un orgasme. I el noi? Vinga, què fem? Bueno, que, o sigui, primer de tot s'ha de parlar entre els dos i també hi ha factors com pot ser l'ejaculació, però el més important és parlar-ho. Les expectatives que té cadascú i durant per que les dues persones es sentin a gust i després per parlar com ha estat. Si jo li pregunto, escolta, has tingut un orgasme? I em diu, m'ho he passat molt bé. Vale, de vegades ens pot passar que ens costi dir-li amb l'altra persona, no he tingut un orgasme. Un amic vostre us explica que amb la seva parella volen provar això de la penetració anal, però que no saben com fer-ho ni on trobar informació. El podeu ajudar? Què hace el col·lega, va? El condó per evitar infeccions, netejar-se bé la zona, utilitzar lubricant en base d'aigua.
estimular també, o sigui, la zona. Quan parlem de sexe anal, s'associa amb l'homosexualitat i no sempre és així, o sigui, el sexe anal és per tothom, ja siguis home, dona, i la teva parella sigui una dona o un noi. Quan dèiem higiene, què vol dir? Jo ara sóc un col·lega vostre, i digo, bueno, ja està, doncs dintre la dutxa i em netejo el cul. Què vol dir? Sí, suposo que era un desinfectant o una cosa així. Moltes vegades, quan pensem en penetració anal, pensem en... Ai, és que si es fa una penetració tal, pot sortir una mica de... Caca. Vale. No? Són coses que es passen pel cap. A veure, és el cul. Què pots fer? Des de comprar-te lavatives per netejar, a que has fet caca i s'ha acabat, a que no t'importi, perquè això no vol dir que sigui... M'enteneu? I si no ens sentim bé, no sé, o sea, no és el moment, no se hace, però que li donem toms. Però l'important és que és la pregunta de vull, no vull, i si m'està fent mal, què? Stop. Stop. Hi han com tabús encara i és com un temor, o sigui, com una mica de rebuig. Si proposessis una cosa que vols fer a la teva parella, però potser és... A veure si em diu no i quedo com malament o així. Llavors és com una mica de controvèrsia en això. Esteu parlant de la masturbació i una persona pregunta com es pot masturbar a una noia. No sap si és necessari introduir dits o un vibrador o no. Què li diríem? Fregar, clítoris. I el clítoris què? D'on està? A la part de dalt. Del xupino. Comença. Sí, del xupino. Algú vol dibuixar? Jo. Bueno, aquí dibuixo el dibuix, estaria per aquí. Falten... Què més falta? Va, vinga. Aquí un forat del pipi. I el de la penetració. Aquest? Això podria... És una zona de molt de plaer, no? Sí. Si estimulem amb una noia per aquí, per tota la zona de la vulva, hi ha molt de plaer. On més podem... Aquí. Introduir coses aquí. Sí, et fa un curilingus i tens molt de pipi i de cop. Sí, és una pregunta que tenia jo, que quan tu t'estan fent el sexe oral, sí, et pots pixar, saps? És com els tios que surti el semen i el pipi a la vegada, és com impossible. I les ties més o menys és el mateix, que mentre estàs excitada és com no em pixaré. Tant si tenim vulva com si tenim penis, en el moment de l'excitació, el pixar-se no pot produir-se. Però sí que ens pot passar que si ens estan fent un cunilingus i estem molt excitades, molt excitades, molt excitades, molt excitades, i tenim que abans del moment de l'orgasme hi ha una sensació de memeo, val? Pot ser que hi hagi una ejaculació. No passa res. Val? No és que m'he fet pipí, no és que tinc alguna cosa que no funciona bé en el meu cos... Però la noia, el líquid que treu... Aquí hi ha unes glàndules que s'allò de les glàndules Bartolín, val? Que el que fan és acumular justament aquell líquid en el moment de l'excitació. Si alguna noia ejacula, aquests líquids surten per aquí. Això del clítoris, que com era per dins, que això de l'ejaculació femenina... Hòstia, que no ho sabia, saps? I el punto G. El punto què? El punt G estava com introduint els dits dins la vagina i una mica cap a dalt, però també podia excitar-se la dona tocant simplement el clítoris. I si toques... Així, cap amunt, com està fent el dibuix, d'acord, et trobes una estimulació que vindria a ser com la pròstata de les noies. Sabeu que està la pròstata de los chicos i l'estimulació. Digues, digues. El cul. Si volguéssim estimular una noia, s'hauria d'anar explorant per aquí i de la manera que la noia li agradi. Crec que és un punt important que l'altra persona amb qui ho has de fer sàpiga les coses que t'agraden i aquestes coses així. Hi ha persones que no s'atreveixen a preguntar-ho, saps? L'ejaculació femenina, que esto sale mucho en los vídeos porno, que es como si fuera aquello, venga. Les cataretes del diable. Pues no és així. Jo crec que bueno, aquestes fonts doncs, ens perjudiquen. No té per què ser com ensenyen les pel·lícules. Ens posen un estereotip que no és veritat, perquè en la majoria dels casos no passa això. No, els dos no es corren a la vegada, la noia no arriba i el noi sí que arriba abans, i la noia es queda en plan, bueno, què passa, no? No serveix mirar pel·lis pornos i aquestes coses perquè tot el que fan és fingit, tenen un guió i fan el que els hi diuen. I no crec que a la vida real sigui així. Si en aquest programa ens queixem de la visió de la sexualitat hetero i coitocentrada, als vídeos porno això ja és exagerat. Potser miren porno per curiositat, per buscar respostes, per excitar-nos, però què ens mostra el porno? I com ens afecta?
Influeix això a les nostres expectatives i a les nostres pràctiques sexuals? Oh my God! Doncs sigui hetero, lésbic o gay, en el porno trobem una representació de la sexualitat molt estereotípica i sexista, a part d'estar molt lluny de lo físicament possible. En el porno, la penetració acaba sent una pràctica molt important i els rols de nois són molt masculins i els de les noies són molt femenins. Anem a descobrir algunes de les mentides que ens colen. Això seria la mida d'un penis pel porno, entre 15 i 20 centímetres. I això és la mida estàndard d'un penis, entre 12 i 17. El mateix passa amb les vulves. Als vídeos, totes les vulves són idèntiques, com les d'una nina, i totes estan depilades. Veus? Ni un pèl. A la vida real, ja sabeu, hi ha tot tipus de vulves, totes diferents i totes fantàstiques. Els actors porno tenen ejaculacions llarguíssimes, interminables. A la realitat, els nois no expulsen litres d'esperma quan es corren. Solen expulsar entre 1,5 i 4 mil·lilitres. No més, i tampoc fa falta. També en molts vídeos, les actrius porno ejaculen amb l'orgasme. Però la realitat, només el 6% de les noies ho fan. Què passa amb el 94% restant? Doncs que gaudeixen igualment dels seus orgasmes. Senzillament, no ejaculen. 3. Seguim amb les ejaculacions. Els actors porno poden estar tot el dia follant sense ejacular. Només ho fan al final del vídeo o de l'escena. Però això té diversos trucs. Pastilles que mantenen l'erecció i cremes retardants de la ejaculació. I sobretot, que han muntat el vídeo com han volgut per crear aquest efecte. Efecte. Els actors no passarien un control antidòping. En el món real, l'ejaculació des de l'inici de la penetració pot ser 3, 5 o 7 minuts. Tot depèn de cada persona i del grau d'excitació. Pel que fa a les actrius, sembla que quan les penetrin tinguin l'orgasme de la seva vida, amb espasmes i xiscles que desperten a tot el veïnat. La realitat és que 7 de cada 10 noies no tenen un orgasme només amb la penetració. Ah, i no sempre criden quan tenen un orgasme. 4. Hi ha molts tipus de porno, però el que més es consumeix està fet i pensat pels homes. I, per tant, trobem una idea de la sexualitat molt centrada en el seu cos, les seves zones de plaer i el seu desig. Això implica que, molt sovint, les dones apareixen només per donar plaer als homes, com objectes sexuals. Serà per això que les dones consumeixen menys porno? Potser no els interessa el producte. Sembla que a les dones els hi encanti adoptar únicament rols de submissió, o follar amb diversos tios a la vegada, o empassar-se el semen, o que li ejaculin diversos tios a la cara. Podria estar hores posant exemples similars i parlar sobre les grans converses dels vídeos porno i sobre la importància de la salut sexual i de les mesures de prevenció. Que xapes. Però ho deixo aquí. Només dir-vos que consumiu el que vulgueu i recordeu que el porno és ficció i que no tot el que veiem a la ficció és possible viure-ho o ho volem viure. Avui parlarem d'un tema del que no se sol parlar, la sexualitat i la diversitat funcional. A totes les persones ens agrada sentir-nos desitjades i estimades. Totes necessitem afectivitat, no? Que una persona tingui una afectació sensorial, física o intel·lectual no vol dir que no tingui sexualitat. Ara bé, la societat pensa en la sexualitat de les persones amb diversitat funcional? Cri, cri, cri. Pues no. Com ja hem dit en altres ocasions, negar la sexualitat d'una persona o d'un col·lectiu en concret és una vulneració de drets humans. I com a societat, la nostra obligació és posar-nos les piles per canviar-ho. Yes, we fuck! Yes, we fuck! Per sort, en els darrers anys estan sorgint algunes iniciatives que visibilitzen les diferents vivències de la sexualitat d'aquest col·lectiu. Bé! Bravo!
el documental Yes We Fuck és un exemple. Mireu l'entrevista a l'Andrea, una jove amb paràlisi cerebral. Nadie se fijaba en mí por la discapacidad que yo tengo. Llegué a pensar que nunca nadie se fijaría en mí, ¿no? Bueno, hasta llegué a pensar que en un futuro tener relaciones sexuales para mí sería imposible, ¿no? Pues a los 18 años tuve mi primera relación sexual completa con un chico que también tenía diversidad funcional, tenía espina bífida. La sexualidad yo lo he vivido pues con normalidad, ¿no? El sexo pues es una necesidad fisiológica. En mi casa sí he vivido siempre normal. Estoy satisfecha de mi lucha personal. Estoy agradecida de vivir, de ser quien soy y miro la vida en buena perspectiva y mi objetivo es tirar para adelante y seguir luchando todavía un poco más. Com elles, cada cop hi ha més gent que reivindica el seu dret a tenir experiències sexuals, a tocar-se, a tenir un orgasme, a enamorar-se, a tenir un rotllo, sigui quina sigui la situació en la que es trobin. Clar que sí. Què? Ens posem les piles o què? La primera pregunta d'avui la respondré en dues frases. Diu així: quant de temps ha de durar l'acte sexual? L'acte sexual dura el que vulgueu, tant tu com la persona amb qui estàs. No hi ha ni mínims ni màxims, el que us vingui de gust. Continuem amb pràctiques sexuals. El meu company diu que vol fer sexe anal i jo no sé què fer. Fa mal? Mira, el més important aquí, el teu company vol fer sexe anal i llavors ens hem de preguntar, t'has de preguntar, jo vull fer sexe anal? Aquesta és la primera pregunta que ens hem de fer, perquè si no tenim ganes de fer una pràctica, doncs no la fem, perquè segurament, almenys tu, no la gaudiràs. Si tens ganes de fer la pràctica, et diré que és el mateix que amb la penetració vaginal. És important, doncs, amb comunicació, anar tranquis, tenir-ne moltes ganes, i en el cas de la penetració anal, és important utilitzar el preservatiu i lubricant en base d'aigua. Més pràctiques. Em fa vergonya fer sexe oral per l'olor de la vagina. Què puc fer? Pot ser que ens faci vergonya determinades pràctiques, com per exemple el sexe oral. Però és important que pensem que els genitals, tant les vulves com els penis, fan olor a genitals. No fan olor a una altra cosa, val? No hi ha males olors, són olors a genitals. És probable que la persona amb qui estàs, si et fa el sexe oral, ho faci perquè vol. I si ho fa perquè vol, la teva olor segurament li posarà més. I per acabar avui, com que la cosa va de pràctiques sexuals, recordeu que les pràctiques sexuals compartides amb altres persones és molt important la comunicació. Per tant, parleu.